Començaré amb una lectura ràpida i després faré el dictat pròpiament dit. Llavors comença la lectura. Ahir vaig anar a passejar pel centre de la ciutat amb la iaia. Tot era un anar i vindre de cotxes, motos, autobusos. Les voreres estaven plenes de vianants que contemplaven aparadors i traginaven bosses de productes. Quan ens vam cansar, vam entrar en una cafeteria. Jo vaig demanar una ensaïmada i un batut de xocolata i la iaia un tallat descafeïnat. Comença amb el dictat. Ahir vaig anar a passejar. Ahir vaig anar a passejar. Ahir vaig anar a passejar pel centre de la ciutat amb la iaia. Punt i seguit. Pel centre de la ciutat amb la iaia. Punt i seguit. Pel centre de la ciutat amb la iaia. Punt i seguit. Tot era un anar i vindre de cotxes, coma. Tot era un anar i vindre de cotxes, coma. Tot era un anar i vindre de cotxes, coma. Motos, coma. Autobusos, punts suspensius. Cotxes, coma, motos, coma, autobusos, punts suspensius. Cotxes, coma, motos, coma, autobusos, punts suspensius. Les voreres estaven plenes de vianants. Les voreres estaven plenes de vianants. Les voreres estaven plenes de vianants. Que contemplaven aparadors. Que contemplaven aparadors. Que contemplaven aparadors i traginaven bosses de productes, punt i seguit. I traginaven bosses de productes, punt i seguit. I traginaven bosses de productes, punt i seguit. Quan ens vam cansar, vam entrar en una cafeteria, punt i seguit. Vam entrar en una cafeteria, punt i seguit. Vam entrar en una cafeteria, punt i seguit. Jo vaig demanar una ensaïmada i un batut de xocolata. Jo vaig demanar una ensaïmada
y un batut de chocolate. Jo vaig demanar una ensaïmada y un batut de chocolate. I la iaia coma un tallat descafeïnat, punt i final. I la iaia coma un tallat descafeïnat, punt i final. I la iaia coma un tallat descafeïnat, punt i final. Vaig a tornar a fer una lectura ràpida del dictat per si voleu fer alguna correcció. Ahir vaig anar a passejar pel centre de la ciutat amb la iaia, punt i seguit. Tot era un anar i vindre de cotxes, coma, motos, coma, autobusos, punts suspensius. Les voreres estaven plenes de vianants que contemplaven aparadors i traginaven bosses de productes, punt i seguit. Quan ens vam cansar, vam entrar en una cafeteria, punt i seguit. Jo vaig demanar una ensaïmada i un batut de xocolate i la iaia coma un tallat descafeïnat, punt i final.